La 13a edició de la Festa del Renaixement de Tortosa comptarà amb una nova direcció, una nova estructura organitzativa i també amb nous espais. L'alcalde de Tortosa, Ferran Bel, ha explicat que s'ha externalitzat la direcció per tal de tenir una visió més àmplia de la festa i de les seves necessitats. De fet, Bel ha assenyalat que l'estructura organitzativa de l'Ajuntament envers la Festa del Renaixement canvia sensiblement perquè la festa s'està fent gran i cal una estructura més especialitzada. Així, l'actual president de la Colla Jove de Dolçainers, Domingo Tomàs, s'encarregarà de la direcció de la festa, que també comptarà amb una coordinadora, Cristina Gilabert, un encarregat de difusió i promoció de la festa, Albert Mestre, i amb altres àrees destinades a la logística, la direcció de produccions o l'engalanament. Així mateix, hi haurà diferents comissions dels col·lectius més representatius, com ara les famílies nobles, les federacions, les tavernes o la taula d'entitats. L'alcalde de Tortosa també ha volgut remarcar que una de les peculiaritats de la 13a edició de la Festa del Renaixement és que haurà de celebrar-se mentre es fan obres a diversos carrers i places del nucli antic de la ciutat. Bel, però, ha assenyalat que aquesta dificultat també és una oportunitat per descobrir nous espais. Jo com a alcalde sí que he de dir que tenim restriccions, perquè hi haurà obres al casc antic i durant aquest any i l'any que ve aquestes obres condicionaran els espais que es podran utilitzar per la festa del Renaixement. Jo crec que això, a part de ser una dificultat, que ho és, com molt bé deia el director de la festa, Domingo, també és una oportunitat. És una oportunitat per descobrir espais nous, una oportunitat per anar a buscar llocs que potser per diferents raons no s'havien utilitzat fins ara. Així mateix, el director de la festa ha explicat que s'està treballant amb l'àrea d'urbanisme de l'Ajuntament de Tortosa per compensar aquesta pèrdua d'espais. De fet, Tomàs ha avançat que renuncia a la plaça de l'Absis com a espai central i que en tot cas serà utilitzat com a lloc de pas. Tomàs també ha destacat que el carrer de la Rosa, una de les entrades de la festa, possiblement estarà en obres i que s'ha decidit traslladar el mercat d'època al passeig de Ronda, una zona que es vol potenciar, igual que les avançades de Sant Joan. Espais que guanyem les avançades de Sant Joan. Volem que les avançades de Sant Joan siguin un referent de mitja tarda, és a dir, de les 7 de la tarda fins a altes hores de la matinada, en possibilitat de fer-se de dia. Les avançades de Sant Joan tenen moltes possibilitats i, per tant, estem a l'espera d'acabar d'encabir algun o alguns espectacles que acabarien de donar sentit i de visualitzar la potenciació d'aquest espai. Pensem que el mercat d'època ha caigut en una certa monotonia i està el típic comentari entre la gent que sempre és el mateix. Pensem que el mateix mercat traslladat d'espai li pot oferir a la gent d'alguna manera aquesta renovació i aquest atractiu que a dia d'avui ja no ens suggeria el mercat d'època. Per tant, se trasllada al passeig de Ronda. El nou director de la festa també ha apuntat que com a espai central alternatiu a la plaça de l'Absis s'utilitzarà la plaça de l'Ajuntament, ja que permet encabir unes 1.500 persones. I ha afirmat que la desfilada que habitualment tenia lloc el dissabte a la nit passarà a celebrar-se el diumenge per convertir-la en un gran acte de cloenda de la festa. Pensem que el fet de programar la desfilada en dissabte a la nit, com s'ha fet en els darrers 4 o 5 anys, ha aportat i ha donat els seus fruits i ha portat una sèrie de gent per a conèixer la Festa del Renaixement. Ara cal que la gent, en dissabte, disfrute de la festa i visite els espais, acudisca als espectacles, participe de la ruta de la Saboga. Per tant, cal que la gent, més enllà de tancar-nos a un carrer i veure com passa per davant tota una comitiva, cal que la gent descobrisca les intimitats i, d'alguna manera, l'essència de la gran festa del Renaixement de Tortosa. Alternativa a plaça als Absis. En aquests moments estem treballant en la plaça de l'Ajuntament, precisament ja no com a alternativa, sinó com a un objectiu de la festa. Pensem que els actes de gran format, aquests actes propis que només de participació, el més petit compta en 300 o 400 participants directament, necessitem un espai on puguem encabir al voltant de 1.500 persones com a públic. Per tant, la plaça de l'Ajuntament segurament assumirà el protagonisme i el relleu
a l'espai de l'absis de la catedral. El director de la Festa del Renaixement també ha afirmat que s'apostarà per la qualitat dels actes i dels espectacles i que s'intentarà anar més enllà per actualitzar una festa ja consolidada. En aquest sentit, Tomàs ha remarcat que es treballarà per potenciar els actes propis de la festa i dotar-los d'una major identitat amb l'objectiu que esdevinguin una referència per a altres certàmens de l'Estat.